El procés participatiu per al pressupost municipal de 2023 s'inicia amb la recollida de propostes mitjançant l'eina de participació ciutadana Que ningú parli per tu, disponible a participa.celrà.cat. En aquesta primera fase, la ciutadania pot presentar un total de 5 propostes. Han de tenir en compte els requisits següents. Han de ser de competència municipal, que tinguin interès col·lectiu, que siguin inversions tècnica i econòmicament viables, que donin resposta a necessitat concreta. A la segona fase es farà la valoració econòmica, tècnica i de filtratge segons els requisits de participació. Totes les propostes denegades tindran un raonament tècnic de la seva no inclusió en la votació final. La tercera fase, cada persona podrà votar-hi fins a 3 propostes, amb l'atorgament de 3 punts a la proposta que més li agradi, 2 a la segona i 1 punt a la darrera.